yo las primeras noticias que tengo de que se está empezando a hablar de mí, pues es el mismo día, bueno, el día siguiente después de ingresar por la noche, que voy por el pasillo a comunicaciones para hablar con mi abogado y alguna interna me dice, tú eres la terrorista que está saliendo por la tele. Sí, que podia passar, i de fet els dies anteriors el Carlitos us ho podrà dir. Van haver moviments molt estranys per part dels Mossos, que van venir aquí, que van... Llavors, no és que ho esperava, però bueno, era una possibilitat, no? Perquè hi havia companys a dins. Però bueno, ho vivia amb molta tranquil·litat. I primer perquè no només jo, sinó els companys, la CGT, l'organització. Jo estava molt tranquil en el sentit, jo sé el que he fet, no he fet mal a ningú. És a dir, no em podia creure que tot acabaria d'aquesta manera. I després, pues, bueno, tot el que ha significat. No? Entenia que formava part del plantejament, de l'estratègia, del muntatge que havia fet, no? El senyor Puig i companyia. No? A veure, hi havia dos polis, el bueno i el malo, com sempre. Llavors em dèieu... Que poc originals, no? Poc originals, no? Que em deien, ja s'enterarà. Doncs, hombre, no, a ver, si estoy detenida, me gustaría saber. ¿Vale? Los motivos, ¿no? No, sí, disculpe. Los motivos y cómo tengo que actuar y quiero llamar y ya se enterará. Vale, vamos a comisaría, estoy viendo el bueno. ¿Vale? Acabamos de ver que has dejado a tus perros, tienes a alguien que se ocupe de ellos. Y pensaba, ostras. Y di, apaga los móviles, me gustaría saber por qué me detienen. Treu el paper i em diu, incendio, no sé què, no sé què. Clar, jo pensava, no pot ser, no pot ser. I llavors el bueno em diu, doncs a veure, mira, crec que ets una persona raonable, tranquil·la, bueno, raonable, tranquil·la. Mira, entra dins del cotxe i t'emmaníem a dins. Va dir, perquè no ho volem, però aquí fora és el teu barri i tal, no? I deia, com que penso posar les manilles, clar, a veure, una situació, sí, sí, em van... apagar els mòbils, el DNI, m'agafen el bolso, s'entren a darrere i van venir a darrere i em porten a la comissaria. A on? A Travessera, a l'Escola. Que no em van detenir pel que vaig fer, sinó perquè era afiliada a la CGT. És a dir, jo intentava trobar els motius, perquè és el que s'ha comentat aquí. Si jo vaig fer una acció punible el dia 29, allà estàvem envoltats de Mossos i de policia, és a dir, en aquell mateix moment, no? Em podien haver identificat o em podien haver inclús per la tarda o el dia després. És una estratègia ben pensada. També el meu entendre, és a dir, després de la presentació de l'expedient sancionador que tenia la CGT i d'haver parlat, Felip Puig i altres polítics, sobre la CGT, no? Com part important dels actes doncs, violents o vandàlics al carrer que necessitaven algú de la nostra organització. I, bueno, allà estava la Laura. I dins la CGT, per què tu? I dins la CGT, per què tu? A veure, primer... Sí, és a dir, jo crec que ells van calcular també. És a dir, primer tenien una situació concreta, és a dir, ja en podem parlar, però jo havia fet una acció concreta, però he fet aquesta i altres moltes, doncs encara descoberta, lògicament, és a dir, sense que teníem agarrar. Nosaltres sortim per visibilitzar una lluita, és a dir, el fet d'anar amb la cara coberta no tindria cap sentit. Tenien una situació concreta i després, a veure, doncs, per què no? És a dir, a la CGT tots som militants i tots sortim al carrer, però bueno, la meva posició, el meu càrrec dintre de l'organització, doncs podia suposar un cop important, no? De cara a... no a la CGT de Barcelona, sinó a la CGT amb el seu conjunt. De tots aquests dies, i he passat els primers dies, sobretot de cara a no saber notícies de l'exterior. Com heu dit, és a dir, tinc una filla, tinc família, i per tant, fins que no vaig tenir notícies directes i no vaig poder veure la meva família, inclús els companys, directament, primer, doncs, per veure que tot estava bé fora, però també jo volia que ells em veiessin a mi. Perquè d'alguna manera sempre jo he intentat transmetre, no? És a dir, jo estic bé, és a dir, em preocupeu vosaltres, i ells ja em deien, però què estàs dient? Clar, jo sabia, no?, que superat els dies, doncs jo em trobava bé, no estava en perill, però a mi em preocupava molt com podien rebre, doncs, la meva família i els companys i tothom, la meva situació. I el que deia és que nosaltres l'únic que fem és visibilitzar, no?, la veu de molta gent que encara no s'atreveix,
que ha començat a sortir, jo crec que sortirà, i que situacions com aquesta, si el que pretenien era pues, paralitzar la gent, jo crec que al contrari, és a dir, fan que la gent se'n doni més compte, o sigui més fàcil veure que volen trencar amb aquesta unitat que pot haver-hi o amb aquestes masses que hi ha al carrer quan hi ha una injustícia. El meu cas no és un cas molt normal per ingressar a presó, és a dir, que no es veu habitualment. I després, bueno, sempre que entra no, una interna nova, una persona nova, sempre hi ha curiositat, és general, perquè mentre he estat jo, és a dir, hi havia ingressos. I després, bueno, doncs la gent, clar, la majoria estan allà per uns delictes concrets, no? Per tant, es mouen, inclús allà es coneix molta gent, no? És a dir, entra una i es coneixen. I era una mica com el bicho raro. I al cap dels dies, no? Bueno, doncs la gent, les internes començaven a acostar a mi, preguntant-me, no? Però esto, a ver, ¿verdad? ¿Tipo que, pero tú has quemado la bolsa? Jo els explicava, no? Inclús una interna em va dir un dia això, i bueno, cridant al pati, no, veis, lo que decimos a veces nosotras que no es verdad, a veces hay inocentes que ingresan en prisión, no? I em posaven a mi com a exemple, no? De cosa no... I m'han preguntat molt, vale? És a dir, sobtadament he pogut, jo pensava, bueno, jo, amb qui parlaré jo, de què parlaré aquí, com passaré el temps, no? Però he trobat gent no interna molt interessades amb la lluita obrera i amb tot aquest tema, vull dir, estan allà dins, vull dir, algunes fa molt temps, és a dir, algunes no, però realment el pitjor és les notícies de fora. Perquè clar, tu ets conscient de la teva situació i no saps si estàs transmetent realment, no?, que tu estàs bé i que dintre del que hi ha, si t'acabaran creient o no, o si et diuen que sí, que ells estan bé quan el millor és que no. Això és el que més... Es diu escaparat. Incertesa crea. O quan l'advocat em va dir que la magistrada que em va fer l'auto de prisió havia rebutjat, no?, la sol·licitud de recurs. Pues això també va ser un pim, però de seguida penses, bueno, és normal, si m'ha posat a dins, ara per què canviarà, no? I una emoció, bueno, és immensa. O sigui, a la sortida reconec que sí que em va sortir tot, no? Y ahora en el proceso en el que estás, ¿qué pena te piden, no? ¿Cuál es la condena? Bueno, en este momento estoy con lo mismo que tenía, es decir, según han calculado ellos, que yo ya cuando vi 10 y 20 ya dejé de sumar, 36 años. 36, 37 años. Yo ya, hasta ahí puedo llegar. Hasta ahí podemos llegar, ellos lo han sumado todos. Yo me quedé ya en el primer incendio, entre no sé qué y 20 ya... El incendio está más penado, este incendio, que si tú quemas toda la provincia de Lugo. Tú quemas la provincia de Lugo o zona forestal y es de 1 a 5 años. Esto es un incendio tipificado entre 10 y 20 años. Es algo impresionante. ¿Por qué? ¿Qué proporción? Mira el código penal, artículo 351, 351, en adelante, míratelos. Y dirás, ¿y por qué? Eso también te voy a preguntar. ¿Y por qué? Y no lo encontrarás. Sí, sí. Bueno, que que ho havíem d'engrandir que se'ls va passar la mà, suposo que per justificar l'ingrés a pressió havia de ser un tema, no?, de pes, i jo crec que se'ls va anar la mà. Que està clar, si realment el moviment llibertari, tot el que estava passant aquests dies és el que els feia por i necessitaven aturar-ho, això és producte de les polítiques que estan portant a terme. Està clar que no es pot estar constantment sempre demanant el mateix sacrifici o retallant, vull dir, a la gent treballadora, que és el que s'està fent. Creus que seguiran detenint companys teus? Va haver un moment que de veritat que jo esperava que hi haguessin més companys meus, inclús mentre vaig estar ingressada estava pendent dels ingressos, perquè si era una estratègia, si era un moviment, doncs a veure... Tu sola no tinguessin prou. Jo creia que no, és a dir, a veure, jo després vaig veure en què s'ha convertit tot aquest tema i tot per com han reaccionat els companys i com han sigut capaços de transmetre, no?, la meva situació a altres col·lectius, a altra gent, que no és només la meva pròpia organització. Jo sí que des de dins ho esperava. A veure, jo crec que si ho fessin, era dir, a veure, sí que seria... És a dir, la reacció que podria haver-hi o el que creiem que ha pogut passar, no?, amb aquesta situació, amb la injustícia que han creat, de com han tingut que arribar fins al límit, inclús fins jurídic,
per ingressar a mi a la presó o inclús als altres companys, jo crec que seria un suïcidi polític. Jo no ho descarto perquè bueno, no m'estan demostrant que tinguin, no? El seny que hauria de tenir, no? Algú que té el càrrec que té i el poder que té, perquè bueno, si pots manipular des de no només polítics sinó la judicatura, és com per estar preocupat. Jo espero que no. Com la justícia està en mans de magistrats o de fiscals bueno, que poden, o poden no, que estan absolutament dirigits, no? Pels polítics, fins al punt de no ser conscient de que estan, bueno, doncs, que estan posant la persona a la presó i que això fa uns canvis, és a dir, personals, familiars, laborals, és a dir, que tenen unes conseqüències. És a dir, lògicament, bueno, pues, a mi la justícia està clar que no és independent, que està manipulada, i això sí que em preocupa, perquè lògicament, jo ara estic pendent també, quan arribi en el seu moment, en mans d'un jutge penal, no, que valorarà la meva situació. Em conec, però estic amb tu. Gràcies per lluitar per mi, pels meus fills. És a dir, jo que a vegades penso que a vegades la gent no entenc com la gent no es pot moure, pot tenir por, i he sigut molt crítica, no, amb aquest comportament, perquè no l'entenc. Jo no tinc por i crec que els altres, doncs, han de sentir igual que jo i no és el tema, però crec que és important que la gent, perquè sigui, perquè clar, quan algú entra a prisió és un tema que t'afecta, perquè veus que tens família, veus que et pot passar a tu també, és a dir, tots tenim treball, tots tenim família, tots quan sortim al carrer, és a dir, quan cridem, quan portem una pancarta, quan tinem un ou, no, amb un vidre, podríem ser susceptibles de passar per aquesta situació. Per tant, m'ha emocionat molt veure que la gent, doncs, sí que té consciència, no? I que això pugui fer entendre a la gent, doncs, que el que hem de fer és no parar. I és el que estic dient contínuament. Ja ho vaig dir quan estava dins, no hem de tenir por, quan jo estava dins, i ara tampoc. És a dir, tindrem que parlar i tindrem que anar també modificar les nostres maneres de protesta, perquè el que no podem fer és permetre que constantment se'ns ataqui el moviment llibertari, doncs, en situacions injustes com aquestes, perquè sí que arribarà un moment que sí que aconseguiran això, és a dir, reaccions humanes que no correspondrien o inclús que la gent...